Capon acompanyant a Lluís el Pescador. Gegants i els oposants als laterals. El Marraquet de Capon, enterrat. I el Guillem. Los Reyes de Capon, la Carmen i el Pep, la doctora Castell, l'alcalde Fuster, los Gegants de Capon, i al mig de la plaça, el Xerot de Canya i els Granyers de la Cultural i la Marc Esquerre. Benvinguts, els Gegants de la Paella. Los Gegants de Camarasa, el grup Ibai de les Boques Blanques, el Gegant d'Alcarràs, a continuació els Gegants del Centre Històric. A continuació del Centre Històric, Vilanova i de Bellpuig i els seus gegants. A continuació, el grup cultural Garrigues i el patronat del Corpus. A continuació, els Gegants de Pardinyes amb els seus grallers. Benvinguts! Molt bé, el so dels grallers de Pardinyes. Els Gegants de Pont. Ara que tenim us farà un bon ranxo. Els Gegants de Germanó. Els Gegants de Montoliu de Lleida. Pradell de Sió, els escorbats de Torregrossa estan a punt d'entrar. Ja us ho hem dit, en 10 minuts això s'omple. Entren els de Pradell de Sió i a continuació els escorbats de Torregrossa. Los companys de la dreta fan la seva entrada a la plaça amb els seus dimoniets i companyia. Los Gegants de Llardecans, que aquest any, la primera setmana de juliol, farem la trobada comarcal i li farem el traspàs de l'Enric Granados, el gegant de la coordinadora. Els companys de Bellvís. I com no, els Gegants de Balaguer. Sigueu tots benvinguts. Per favor, el meu company, el Josep, el Gut i companyia, aneu pujant cap aquí, sisplau.